Molt bona tarda a tothom. Per aquí deia algú, se dice buenas tardes. Doncs sí, senyor, molt bona tarda. És un plaer tenir-vos aquí, connectadíssims, 133 persones, molt guai. Acte de cluent de It's My Turn. I per tancar aquests 2 dies intensos de ponències, de perfils, de veus expertes, de debats, de visites d'empreses, d'exalumnes que han passat per aquí, de molta gent que s'ha creuat per aquest vestíbul, que va sortir-se una mica com una petita seta espontània i que al final ha estat, com sempre, no? Els vestíbuls, els centres neuràlgics de qualsevol fira i esdeveniment. Doncs hem aconseguit aquí ajuntar moltíssima gent, 137, molt bé. I per tancar, avui volíem portar-vos a una persona que d'això d'orientació professional, sabeu que l'It's My Turn és un projecte, clar que ho sabeu, si la majoria de vosaltres ho esteu, anava a dir patint, ho esteu gaudint des del setembre, des del curs passat. És un projecte molt vinculat a l'orientació professional, a la descoberta del vostre perfil, a tenir clar en quin sector us voleu dedicar o a tenir clar en quin sector no us voleu dedicar. També ens ha passat això, d'algun alumne o alumna que diu ostres, he descobert que no m'agrada aquesta part o aquesta altra part. Per tant, un projecte molt d'orientació professional no podíem tenir a una altra persona que no fos la Raquel Suárez Rodríguez, que la tenim per aquí, Raquel, que és... Hola, bona tarda. Hola, Raquel. És la responsable del programa d'Orienta FP. Sabeu que la Generalitat de Catalunya, via el Departament d'Educació, té diferents programes que fomenten diferents seccions dintre de l'AFP, de la formació professional. Des d'aquest any existeix una unitat que s'anomena Impuls FP, però des de fa molts anys hi ha diferents programes que ja treballen en aquesta línia. Un d'ells és l'orientació professional i hem pensat que era bona idea tenir aquí a la Raquel, parlar molt breu, no ens enrotllarem molt, tot i que hem estat parlant abans i hem dit tenim molta xitxa per dir, podem estar molta estona, però ho farem breu i intentarem que sigui tot molt dinàmic. Així que, Raquel, benvinguda. Disculpa un altre cop l'atracament, perquè això ha estat un atracament de cap de setmana, que va ser Raquel. Sí. Què voldries venir? I clar, ja li vam fer d'una manera que no podia dir que no. I tant. Per tant, moltíssimes gràcies, Raquel. Et devem una, com diu la nostra companya Rosa, que sempre que es demana un atracament s'ha de dir te debemos una, doncs et devem una. Quan tu vulguis ja saps on estem. Abans de res, Fran, perdona que t'interrompeixi. Gràcies a vosaltres per tirar endavant totes aquestes iniciatives que em semblen boníssimes idees i que ajuden a treballar el tema de l'orientació i tota la resta de projectes, que també em consta que treballeu al centre. He de fer-te una petita anotació. No soc la responsable general, som 3 persones que coordinem la xarxa. Hi ha una persona que és la Maria Josep Pérez, que és la responsable, la coordinadora general. I, som 3 al capdavant d'Orienta FP, però com diem sempre, nosaltres coordinem, acompanyem, però al final són els centres que pertanyeu a les diferents xarxes els que conformeu els programes. Només era això. Perfecte, cap problema. Gràcies. Jo soc molt d'equivocar-me, així que... No passa res. Molt bé, doncs, Raquel, ja que ens expliques una miqueta això de que sou 3 coordinant, ens pots fer molt breu en què consisteix el programa Orienta FP, els objectius, una mica com funcioneu? Sí, exacte. Mira, és un programa del Departament d'Educació, que pertany a una unitat superior que és Impuls FP. Nosaltres ens diem Orienta FP i bàsicament el que nosaltres ens dediquem és al treball en xarxa entre els centres de Catalunya, d'AFP, i sobretot treballem per fer l'acompanyament als centres i l'orientació en les transicions educatives i professionals. És a dir, la nostra finalitat és ajudar els centres a construir una vinculació positiva amb l'aprenentatge, que sobretot en el canvi d'etapa, als cicles de grau mig, és especialment difícil per l'alumnat.
Vale? Després, una altra finalitat és proporcionar eines i recursos per a la projecció professional i aprenentatge al llarg de la vida de l'alumnat. D'acord? I nosaltres per això ens centrem en el recolzament de metodologies que estiguin centrades en l'alumnat, com feu vosaltres, i també sobre els nous rols que ha d'assumir el professorat, perquè amb això de l'acció tutorial i l'orientació hem de ser molt conscients que el professorat ha d'assumir un altre rol diferent del que és el tradicional. Jo explico, els alumnes... O sigui, hem de crear un vincle amb l'alumnat, hem de fer unes altres coses i posar a l'alumne com a protagonista de l'aprenentatge i del seu propi desenvolupament. D'acord? Llavors, també un altre tema és que intentem minimitzar aquestes dificultats que es poden trobar a l'hora de la transició educativa d'una etapa a una altra i impulsar les seves potencialitats com a persones, d'acord? Com a persones de l'alumnat que s'ha de desenvolupar tant des de l'àmbit acadèmic, que és allà on fem orientació, l'àmbit professional, que també fem orientació, i tot el que és les capacitats clau o eines per a l'aprenentatge al llarg de la vida. D'acord? Tenim una sèrie de propòsits per a aquesta nova etapa que iniciem a Orienta i és, treballar en xarxa tot això per generar aquestes eines i solucions per als centres, sobretot, i impulsar tot el capital social i professional que els centres a vegades no sou conscients que en teniu. Parlem de coses com el que feu vosaltres, connectar empreses amb alumnat, empreses que estan buscant candidats i talent, amb alumnat que està realment preparat per això. També donar suport al disseny i la integració d'aquestes estratègies i sempre en base a, diguéssim, al tipus d'alumnat que teniu en cadascun dels centres, perquè no existeixen estratègies universals que siguin màgiques. Inclús cada any poden variar aquestes circumstàncies en un mateix centre. I d'això s'ha de percebre aquest material, diguéssim, si em permeteu, que tenim per treballar i anar dissenyant estratègies i recursos per poder treballar. Això seria, així, a grans trets, el programa. Que no són pocs trets, No, i tant, i tant, i tant. Tenim feina, tots plegats. Tenim feina i a mi és un programa que m'agrada perquè va molt en la línia del que nosaltres intentem treballar. Has dit coses superinteressants. Estic rebent fins i tot ja missatges de ostres, això que no se'ns oblidi, perquè has dit un parell de sentències que va molt en línia amb el que nosaltres intentem. Sí que aquest punt d'adaptar-nos al que toca viure i a les noves condicions, jo crec que també és important. Has parlat de metodologies centrades en l'alumnat. Són clau per una orientació? Es pot orientar o és requisit indispensable fer-ho així? Es pot orientar d'altres maneres? Perquè el rol del profe ha canviat o ha de canviar? Ha de canviar, i tant. Sabeu que està ara molt de moda tot el tema de formacions en coaching, que si el professor coach a l'FP... Hem de projectar-nos amb l'objectiu d'acompanyar l'alumnat, acompanyar en el seu procés d'aprenentatge i de desenvolupament personal i professional. Llavors, en aquest procés nosaltres hem de facilitar les eines i els recursos, però han de ser ells. Som facilitadors. Sobretot és això, som facilitadors d'aquest procés. I, evidentment, moltíssim que influeixen les metodologies. Tot el que siguin metodologies que siguin motivadores per l'alumnat, que s'impliquin, que els situï en un rol actiu, perquè si depèn de quines metodologies, hi ha alumnes que desenvoluparan capacitats de prendre decisions, el sentit de la responsabilitat. Evidentment, tot això són coses molt positives perquè estan millorant les seves capacitats, que seran útils per després la vida activa i professional. Llavors, i això també és clau en aquest camí o procés de la descoberta del seu objectiu professional. Aquí se n'adonen coses com he sentit abans, de que això realment és el que els motiva i que volen treballar,
O bé, tot el contrari, que no és això i no és el seu camí. Bueno, això també és una descoberta. Clar. He de buscar una altra motivació, no? He de fer alguna cosa, canviar alguna cosa, no? I és així, molt, molt important. Les metodologies ajuden i tant que sí, com a element motivador i amb el sentit aquest de rol actiu de l'alumnat. Molt bé, molt guai. Molt guai, dic molt guai perquè va molt en la línia del que intentem treballar al centre. Nosaltres al centre fa uns anys ja que vam orientar-nos a treballar el que nosaltres anomenem la frase, que són competències, la flexibilitat, la responsabilitat, l'autonomia, la sociabilitat, l'evolució i que ens marquen una mica el camí. De fet, alguns dels profes que tenim per aquí, fins fa ben poc teníem impresa aquesta frase en format brújula gairebé i cada decisió o cada disseny d'experiència que havíem de fer era, i en flexibilitat això com ho treballem? I en autonomia, és a dir, és una mica una obsessió de molts de l'equip docent aquí present. Això ens pot ajudar a fer una orientació o els hi pot ajudar a inserir-se laboralment millor o millor que ens centrem en competències tècniques i que aprenguin molts continguts? Què ens diria? Sí, mira, són totes les competències i capacitats són importants, però ara està molt en boga també tot això de les skills, les capacitats clau, perquè són capacitats que es troben a la base de qualsevol ocupació. O sigui, independentment de la família professional o de l'especialització que aconsegueixi a nivell professional aquella persona, ha de tenir unes capacitats que vosaltres heu assumit aquestes capacitats amb la frase, flexibilitat, no sé, ara no me'n recordo, però més o menys coincideixen i estan en el mateix conjunt. Les capacitats clau i les skills són la base de qualsevol ocupació i tant que són necessàries i tant que és bo treballar des d'aquí. Si mirem els observatoris d'skills, com hi ha un europeu, que no sé si el coneixeu, CDFOP, que és de formació professional, és d'Europa, i també hi ha el NESTA, que és anglès. Són molt valorades aquestes capacitats per les empreses a l'hora de contractar, evidentment, i també ressalten que són les més difícils d'aconseguir. Per tant, anem per aquí. No us trobeu moltes vegades quan envieu els vostres alumnes a fer pràctiques que a vegades us diuen, mira, a mi m'és igual que sàpiga més o menys el que sigui, de la professió o la família professional, però que sigui una persona organitzada, amb ganes, capacitat de resoldre problemes. Doncs és que és això. O sigui, tot l'altre ja ho puc millorar jo, com a empresari. Correcte. És això, és que és bàsic. Mira, tot això de la frase va començar amb una pregunta que ens van fer, que era justament la que has llançat. Què ens demanen les empreses quan ens demanen un alumne o una alumna, no? Al final el que ens demanen és que sigui un bon tio o una bona tia, que sigui maco, que sigui bon Jan, que sigui un tio majo. I al final no ens parlen de notes. Exacte. Ara, això de que les empreses contractin fa pinta que estarà complicat, no? Doncs sembla, tot apunta que sí, la veritat. Alguna recomanació pels nois i noies que tenim per aquí avui? I tant. Mira, tres coses molt bàsiques. Una seria que tinguin confiança en si mateixos i en les seves capacitats, que això és molt important. Han de persistir, potser els hi costa més perquè són temps difícils, però si persisteixes al final trobes el teu lloc al mercat laboral. També és important innovar, diferenciar-se. Això és un factor clau a l'hora de la selecció. Els candidats s'han de diferenciar. També hem sentit parlar, i vosaltres ho treballeu, s'ha de potenciar la marca personal. Molt, perquè això és un factor de diferenciació. S'ha de donar també, un altre consell, és donar valor al currículum ocult, que és el que moltes vegades la gent posa en el currículum, la seva experiència, tots els apartats preceptius de sempre, però se'ls oblida que potser tenen un hobby en el que desenvolupen capacitat d'organització o treball en equip
o capacitats que realment estan desenvolupant i que els hi serveixen per a la vida professional. I això ho han de saber explicitar en el seu currículum i a l'hora de diferenciar-se de la resta de candidats. Això és un valor important. I per últim, el meu últim consell és que planifiquin una bona estratègia per situar-se al mercat laboral. És a dir, el mercat laboral s'ha de conèixer. Tu no pots pretendre aconseguir una feina sense haver fet una mica primer de planificació, de veure a quines empreses m'adreçaré, com ho faré. I, bueno, és un procés també d'aprenentatge. Quantes més entrevistes facis, millor et surten al final. O sigui que ànims. És el que els diria. Perquè em sembla que va molt en la línia del que han estat treballant en aquest projecte, que moltes vegades ens pregunten però per què he de buscar el tipus d'empresa on jo vull treballar? Però per què he d'explicar... Una de les demandes típiques d'aquest projecte és que es creï un storytelling i que expliquin qui són ells a partir de les seves aficions, dels seus gustos o d'històries que els han marcat a la seva vida, moments que els han marcat, no? I just has dit que és una manera bona de diferenciar-se. Per tant, a mi m'està sentant superbé la xerrada amb tu, eh? No sé a la resta, però a mi m'està sentant superbé. M'està reafirmant. Me n'alegro molt. Sí, també en aquesta mateixa línia i els videocurrículums, que també ara és una eina molt important, ja no sols... No és que hagin desplaçat, que no és veritat, encara continua el format escrit, la presentació, això continua vigent, però si afegeixes quelcom de competència digital, ja és una altra capacitat, una altra competència que estàs deixant caure allà implícitament, no? Un bon videocurrículum editat, que sigui original, això també és una diferenciació. Aquest seria un altre consell que se m'acaba d'ocórrer, que també és important. Aquí en aquesta edició n'hi ha fins i tot algun currículum transmèdia, és a dir, que te'l pots imprimir, però pots trobar en digital, pots trobar diferents vincles entre el format digital i el físic, que també pot ser una línia superinteressant. Raquel, no et vull robar més temps, perquè t'havia dit 4 o 5 minuts i crec que posem aquí ja 25. Per mi no hi ha problema, Fran? Ja t'ho dic, que no... Moltes gràcies. No pateixis. Abans d'acomiadar-nos, o d'acomiadar-te, perquè jo encara em quedaré amb tota aquesta gent uns segons més, avui tanquem Leads My Turn 2020, però, no sé, tinc per aquí la comissió ja de Leads My Turn 2021 i estan ja rumiant idees. Alguna idea que diguis, hostis, no oblideu fer això o podríeu fer això? Tens alguna suggerència o...? Doncs mira, jo com a mínim que continueu així, perquè de veritat us he de felicitar per la bona feina que feu. Trobo que és una idea genial en la que conjugueu totes les tecles que s'han de tocar, perquè al final és una combinació, no? I la veritat és que us he de donar l'enhorabona, m'ha semblat genial aquest projecte que feu, us animo a continuar a tirar-lo endavant, a créixer i trobo que és una boníssima iniciativa, tant per l'alumnat com per les empreses, que aquí esteu fent com un cop de mà al mercat important, no? I de cara a l'alumnat, que és el que més m'interessa a mi, és molt enriquidor, molt enriquidor. Tot aquest procés els hi dona, ja ho he dit abans, una sèrie de capacitats de desenvolupament, de soltura, diguéssim, que és vital per després la seva incorporació professional. Donar-vos l'enhorabona, agrair-vos la vostra invitació i res, que si voleu comptar amb mi per properes edicions, que ja sabeu on trobar-me, jo encantada. Doncs mira, això ha quedat gravat. I a partir d'ara, doncs, aquí estaràs. Que no podré dir que no, oi? Ara ja no podràs baixar del carro. Per tant, tenim la primera ponència confirmada pel 2021, que serà la de la Raquel. Gràcies. I va treballar. Molt bé, Raquel. Una coseta més. La Raquel, la vostra companya, la Raquel Martín, si no m'equivoco. Sí, hola, estic aquí. Hola. Hola, Raquel. Hola, Raquel. Hola. Que em vas demanar específicament si podia dir, no? Era una... Si havíeu fet una orientació encertada, no? Sí, com podríem valorar si aquestes accions d'orientació que fem a l'alumnat, moltes englobades en el projecte aquest de Leads My Turn i altres que queden fora i que també
acompanyen l'alumnat en el seu procés acadèmic i formatiu. Com podem valorar si hem donat una bona orientació, si hem fet una bona tasca orientadora? Sí, mira, jo he estat pensant, però clar, he tingut poc temps, Se m'acudeixen. Ahí, 11:30 de la noche. Sí, al límite, Però he estat pensant i, a veure, un primer indicador evident és que si la vostra fira ja porta 4 edicions i creix, perquè em consta que anàveu buscant un espai més gran per aquest any i fer aquesta edició, això ja és un indicador evident de que això funciona. D'acord? Això és evident. I després, altres que se m'acudeixen seria, que no sé si les feu, enquestes de valoració, qüestionaris de satisfacció a l'alumnat, a les empreses, i no sé si feu algun tipus de seguiment, si controleu el percentatge d'inserció que teniu d'alumnes del vostre centre, si també feu un seguiment a llarg termini, perquè no només resultat de la fira, veure quina seria la inserció, després, per exemple, d'un any, continuar veient si realment heu encertat, ho sabreu perquè són professionals que estan en la mateixa línia professional, que estan triomfant a nivell empresarial i aquestes són les 4 coses que se m'han ocorregut. Podríem pensar i treballar a veure si trobem unes altres. Raquel, això queda pendent pel proper any a la xarxa, si vols. Però jo penso que amb aquestes ja serien bons indicadors. No sé si t'he pogut ajudar. Sí, i tant. Sí. Molt bé. Molt bé. Doncs, Raquel, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies per aquesta xerrada, per la teva predisposició. Seguirem assistint a Orienta i escoltant-vos i tot el que sigui possible per fer xarxa, que al final la finalitat d'aquests programes és fer xarxa entre centres. I, de nou, moltíssimes gràcies en nom de tot l'equip docent del centre i de tota la comunitat del Politècnics. Moltíssimes gràcies, Raquel. Fins la propera. Gràcies a vosaltres i ha estat un plaer. Gràcies.